La Teresa era una dona que durant la Guerra Civil van bombardejar la seva casa, va morir tota la seva família i va perdre el cap, se'n va anar a viure a una cova i l'Ovidi Molló i els seus companys de l'escola quan sortien l'anaven a veure allà on vivia. Era com una escola afegida, una escola diferent. Un homenatge a Teresa. Cigarette